Doncs ara sí, molt bona nit, bon dia i molt benvinguts una altra vegada. Sembla mentira, però han passat ja gairebé 365 dies i una altra vegada ens tornem a trobar a la festa major d'aquesta estimada vila que és la nostra i que és Santa Bàrbara. Una altra vegada tenim l'oportunitat d'arribar a tots vosaltres mitjançant les càmeres de televisió gràcies a l'Ajuntament de Santa Bàrbara que ha tingut una altra vegada l'amabilitat de que mitjan aquest sistema de comunicació poder fer arribar a la festa per una banda a tots aquells que no podeu sortir al carrer a viure-la directament i per altra a tota aquella gent que sí que la podeu veure però que d'alguna manera vos agrada també veure's reflectits després què és el que ha passat. Santa Bàrbara Televisió estarà amb vosaltres, tal com s'ha anunciat, tots els dies entre les 9 i les 10. Tampoc una hora concreta no es pot dir perquè serà generalment després dels bous. També serà, per una altra banda, la repetició a les 2 de la tarda. Llavors nosaltres anem a plantar una altra carretera que aquí l'amic Solans ens ha portat aquesta notícia importantíssima per a Santa Bàrbara, que és una notícia històrica per a Santa Bàrbara, que donem aquest tom, de dir, anem a traure alguna cosa de l'agricultura per aliviar-la, precisament per aliviar el pagès que es mereix tot, i ho anem a decantar de cara a la indústria. És un gran esforç que fa la Generalitat, perquè el pregó de festes no ho he dit, potser contesto més del que em preguntes. Llavors, en un pregó de festes no es pot quantificar, ni es pot parlar de pessetes i de cèntims i de duros, sembla que potser seria de mal gust, no és el moment adient per dir-ho, però potser aquí sí. La gent ha de saber que la Generalitat, diguin el que diguin, nosaltres ens està apoyant, ens està escoltant, sempre que anem a la Generalitat ens escolta, ho logrem en fets, no en promeses. O sigui, l'adagi castellà diu que una cosa és predicar i l'altra és dar trigo, llavors a nosaltres a la Generalitat ens dona blat i blat del bo. Vam exposar les nostres raons al director general, ens va escoltar i per tant aquí tindrem un polígon industrial, unes terres que valdran de l'ordre sobre els 38-40 milions de pessetes, que la Generalitat íntegrament les compra a l'Institut del Sol, pagant-les al 100% ells, o sigui, que la gent ho entengui clar, que no ens costa a nosaltres ni a ningú dels nostres convilatans ni una pesseta, i la Generalitat fa una inversió per ajudar al poble de Santa Bàrbara, ajudar al Montsià i ajudar d'una manera especialíssima a la classe pagesa que tant estimem i que nosaltres tan identificats estem.